Albert, permetem que subratlli un parell de virtuts teves, un parell només. A mi la que més m'ha sorprès és la rigorositat i la disciplina. Hem estat immersos en projectes molt grans, de grans empreses, i que això requeria una rigorositat important, si no aquell projecte no avançava, o si avançava, avançava lent i malament. I en el teu cas ha sigut el catalitzador i has estat capaç de canalitzar, en base a la teva rigorositat i la disciplina, aquests processos que han optimitzat els projectes, ja no només els han optimitzat, sinó que han millorat el resultat final. Res més, des d'aquí agrair-te l'amistat i els coneixements adquirits en les vegades que hem pogut treballar junts i una forta abraçada. He tingut la sort de treballar amb l'Albert Rossell. Ell ha estat al nostre equip, a l'equip de Relacions Institucionals, Reputació Corporativa i Fundació Abertis. Ha estat el millor de tot, és que és un gran company i una molt bona persona, a part de ser un gran professional. Sempre està disposat, sempre està amb ganes de treballar amb equip i sempre ha estat disposat a col·laborar amb les tasques que hem fet tots plegats. Albert, sempre et desitjo el millor a tots els llocs on siguis. Ets un tío, ets un All Black. Una abraçada. Hace muchos años que conozco a Albert, hemos trabajado mucho tiempo juntos y puedo decir que es una persona responsable, metódica, ordenada, que lleva a cabo todos los proyectos que se propone y de una manera con éxito, y además es una excelente persona. Quiero recomendaros a Albert Rossell. Albert lleva 8 años trabajando con nosotros, colaborando en diferentes proyectos de comunicación. Es una persona fácil de trabajar con él, sensato, rápido, creativo y polivalente. Capaz además de liderar proyectos y coordinar personas y equipos de diferentes empresas para que esos proyectos salgan a la luz. Amic Albert, què vols que digui de tu? Doncs vam estudiar plegats a l'institut, que és on ens vam conèixer. Sempre has sigut un tio collonut i m'has ajudat amb el que has pogut. Crec que la nostra amistat, per bé que ens coneixem poquet o que ens han tratat poquet, especialment aquests últims anys, és sincer, és d'acord. Crec que ets un tio collonut i interessant per molta gent que et pogués voler conèixer. I desitjar-te tot el millor i que seguim en contacte i que em tens pel que necessitis i que et cuidis molt. Una abraçada, tio. Hola. Fa 4 anys, quan em van dir des del Departament de Cultura que l'Albert estava a punt de publicar aquest llibre, Els savis caparruts, me'n vaig alegrar, perquè teníem molt poques publicacions sobre imatgeria festiva d'Igualada i menys publicacions per infants. Per tant, de fet, des que es va publicar, és un dels llibres més deixats de la col·lecció local de la biblioteca. El venen a buscar molts nens i nenes per fer els seus treballs d'escola sobre la festa major, però també per llegir-los juntament amb els seus pares i mares. Per tant, el meu agraïment a l'Albert per aquesta publicació, aquests contes que estan agradant tant, i espero que si mai vosaltres l'agafeu, us agradi i en gaudiu amb els vostres infants. Gràcies. Estic seguint amb molt d'interès aquest treball rigorós de recerca històrica periodística que està duent a terme l'Albert Rossell a l'entorn de la figura del meu besavi, del Joan Serra i Constansó. Em fa il·lusió perquè, malgrat a casa el pare em parlava de l'avi, hi havia moltes coses de la història de la meva pròpia família que desconeixia i que ara estic descobrint. D'altra banda, la figura del Serra i Constansó a mi em sembla cabdal amb la història del país. Una persona revolucionària i visionària, però al mateix temps molt capaç de portar a la pràctica aquestes idees, tal com la seva obra demostra. Endavant i moltes gràcies.